Hola, bona tarda, benvinguts a aquesta nova sessió de formació en xarxa. Avui dimarts, 15 de novembre, parlarem del periodisme local als mitjans locals. És una sessió on volem sobretot aprofundir en l'exercici del periodisme polític local als mitjans locals i analitzarem, entre altres punts, la importància del periodisme polític al món local, el perfil que ha de tenir un periodista polític dins del món local i als mitjans locals, com hem de treballar les fonts d'informació, quina relacions o conflictes podem tenir amb els poders polítics i econòmics. El periodisme local, els mitjans locals, també farem una diferenciació entre mitjans públics i mitjans privats. I també parlarem, farem uns apunts de quin ús en podem fer en els mitjans locals, de les xarxes socials i el periodisme digital. El nostre ponent d'avui és en Víctor Palomar, ell és periodista, llicenciat en periodisme a la Facultat de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. És redactor en cap i responsable de la secció de política i de societat del 9-9 i coordinador del digital al 9-9.cat. Entre els anys 2004 i el 2015 va ser el cap de redacció del 9-9 i editor dels seus informatius. Va treballar com a redactor a la secció de societat de La Vanguardia i va ser corresponsal a zona per aquest mitjà, La Vanguardia, i també és col·laborador habitual de la xarxa, de la qual, entre d'altres, va ser editor de l'informatiu el dia cap de setmana. Doncs li passarem la paraula al Víctor Palomar, que avui ens farà el seminari El periodisme local als mitjans locals. Bona tarda, Víctor. Hola, molt bona tarda. Abans de començar aquesta sessió, sí que m'agradaria que tothom que ens estigui seguint, doncs que pugui interrompre en qualsevol moment i que pugui intervenir. Hi ha el risc de que, si no, jo pugui fer un discurs que potser no a tothom dels que ens estan seguint els interessa, i en canvi poden quedar moltes coses al tinter que seria interessant, doncs, que poguéssim respondre. Per tant, jo he preparat una cosa, però sobretot interveniu. Jo intentaré posar exemples de tot el que explico. També veureu que donaré recomanacions bibliogràfiques, deixaré anar, però sobretot m'interessaria que fos una cosa pràctica, i això només serà si vosaltres interveniu demanant el que vosaltres us interessa. Jo m'agradaria començar la meva intervenció dient que jo sempre em presento com que sóc periodista. Dic que sóc periodista i no que treballo o faig de periodista, perquè sóc dels que penso que això és molt més que un ofici. Un ofici per mi és només allò que es fa per aconseguir uns diners per viure, per tirar endavant una família, i en canvi per mi el periodisme és al meu entendre, és molt més. És una manera de viure, una actitud fins i tot davant la vida. Un no és periodista, la prova d'això és que un no és periodista de dilluns a divendres, 8 hores al dia, les nostres jornades s'allarguen moltíssim més, i el que fem fora d'aquests horaris també forma part de la nostra feina. Començaré explicant una mica que el dia que em van proposar per fer aquesta intervenció, Antoni Miedes i en Joan Foguet m'ho van proposar. Jo estava llegint en aquell moment un llibre, havia començat a llegir el llibre de David Miró, que es diu Periodisme Samurai, les claus per ser un bon periodista polític. Per tant, em faré algunes referències durant aquesta intervenció, ja que és un dels llibres més recents que he llegit, i em va fer gràcia que m'ho proposessin mentre estava acabant de començar aquest llibre. Ell és un llibre que està dirigit a estudiants de periodisme. De fet, en David Miró és professor de periodisme polític a la Universitat Pompeu Fabra, i jo haig de reconèixer que sempre quan em diuen que algú és professor de periodista, és professor de periodisme, el primer que faig és demanar-li de seguida quina és la seva experiència professional. No sé si encara passa, em sembla que sí, però a la meva època hi havia molts doctors en periodisme que havien picat pocs breus dels diaris. I això es nota, però en el cas de David Miró, compagina aquesta feina de professor amb el càrrec de subdirector de l'Ara. En el llibre desenvolupa una teoria que a mi em va fer ser optimista i em va agradar, perquè no és el que en els últims temps estic acostumat a viure a les redaccions dels diaris, i que lliga una mica amb la meva filosofia que tenia des del principi i que mantinc. I ell diu que això, com diu el titular del llibre, Periodisme Samurai, les claus per ser un bon periodista polític, ell diu que els periodistes hem de fer com aquests guerrers samurais, cal adoptar un hàbit gairebé místic que ens ha de fer servir com a escuts protector. Ell diu que això, que el periodista és algú que decideix de forma voluntària apartar-se de la societat, fer un pas al costat, agafar una perspectiva perquè això ens permeti explicar-la bé. Nosaltres no hem d'actuar, sinó que hem d'explicar
la sociedad. La nuestra función es explicar lo que pasa. No es pot ser un buen periodista, algú que milita un partido político o simpatiza obertament, o aquel que participa en la actividad política. El que no podemos perder mai los periodistas es la credibilidad, y si en algún momento adoptamos alguna opción de estas, la nuestra credibilidad puede ser cuestionada y la nuestra objetividad. Yo creo que esta confianza y esta credibilidad se ha de guanyar cada día, cada noticia, cada crónica, cada breve reportaje. Que nos podemos equivocar, segurísimo que sí. Nos podemos equivocar porque es una cosa que forma parte intrínseca de los periodistas. Nosotros hemos de conseguir explicar la verdad, pero tenemos muchos condicionantes que nos limiten que no nos equivoquemos. Por ejemplo, el tiempo que tenemos para hacer las noticias, si trabajamos en radio, televisión, un diario digital, se agreuja. A més, hay pocos recursos para investigar. Més endavant parlarem de cómo son las redacciones actualmente, pero cap de estas condicionantes ha de ser una excusa perquè treballem per donar una informació veraz. No vol dir que sempre puguem explicar la veritat, però si més no hem de treballar per aconseguir que aquesta informació sigui veraz, sigui el màxim de propera a la veritat. Com deia, això, el llibre de David Miró, que va ser publicat aquest mes de maig, va suposar una alenada d'optimisme cap a la nostra professió, sabent que això és el que s'explica a les facultats de periodisme, perquè per culpa nostra, i només nostra, actualment ser periodista és una de les professions, si es pot dir professions, que jo crec que no és una professió, però sí que diu que és de les que té menys credibilitat. Estem a l'altura dels polítics i, per tant, no diu gaire a favor de la situació en què ens trobem en aquests moments. Hi ha una tendència en el periodisme actual i que es contraposa amb aquesta teoria de David Miró, de que els periodistes ens hem d'apartar de la realitat. Actualment la realitat és que, en el meu cas, jo he vist molts periodistes en assemblees de partits polítics darrerament, altres periodistes que estan en tertúlies on el que fan és reproduir els programes electorals de partits polítics. Tot això ha fet que la credibilitat dels partits polítics estigui més que qüestionada i ens situïm en una situació molt feble. El paper dels mitjans de comunicació, per exemple, en els Estats Units, en les eleccions als Estats Units, ha estat un exemple d'aquest trist paper dels periodistes, no? que hem reproduït alguns discursos sense ser crítics amb aquests, i, en fi, fa pocs dies també la voluntat d'influir que tenen alguns mitjans de comunicació es veia amb el paper que ha jugat el diari El País, per exemple, amb la intenció de fer caure a Pedro Sánchez com a màxim líder del PSOE. Jo crec que si alguna vegada el periodisme, com es deia, havia sigut el quart poder, no va ser perquè volia actuar políticament, sinó que explicant la veritat aconseguia influir i fins i tot transformar la societat. Veureu en aquest PowerPoint que hi ha un altre llibre que aquí m'agradaria citar, que és el llibre aquest de Salvador Onquix, professor de la Universitat de València, que és periodista de política a La Vanguardia, que el llibre Periodismo político, fundamentos, prácticas y perspectivas, doncs ens explica que el periodisme ha de retornar a fer aquesta funció de guardià de la democràcia, que sembla molt pomposa, però no ho és. Crec que ho és i ho ha de fer i ens ho hem de creure els periodistes que ho fem. Arribat aquí, semblava que és una presentació molt general, però en el cas dels mitjans de proximitat a vegades ens ho hem de creure doblement que fem aquesta funció de guardià de la democràcia, o que la nostra funció és molt important perquè la feina dels mitjans de proximitat no és fàcil. Tenim les fonts molt properes i fa que donar informació veraç sigui molt més difícil perquè la gent té moltes més possibilitats de contrastar-ho. Un exemple de la dificultat que té, per exemple, fer el periodisme de proximitat és fa pocs dies, era abans d'ahir que ho deia, parlava el director del diari i que trucava, doncs això, a l'hora d'un prestigiós professor universitari, trucava al director del mitjà en el qual treballo perquè a la crònica d'una jornada en què van parlar diversos experts no s'hi daven en cap lloc el nom del seu marit, que és un prestigiós professor universitari i realment s'ho mereixia. Aquest, a més, havia tingut molta feina preparar-se la conferència, doncs li va saber greu
que això. Fa uns dies, per exemple, també doncs, el degà del Col·legi d'Arquitectes trucava amb el director del diari perquè es queixava de fer d'una prèvia d'un judici que havien fet en què es jutjava un arquitecte i considerava que això no havia de sortir en el mitjà de proximitat perquè feia un mal a la professió d'arquitecte. En fi, aquests són només uns exemples per donar-vos doncs, això, que el periodisme de proximitat és difícil perquè estem molt proper a les fonts, comparteixes cadira de l'AMPA, per exemple, amb el protagonista de la notícia que no ha sortit gens ben parat en la crònica que hauràs fet als informatius del vespre de la televisió o de la ràdio, o l'endemà te'l trobes fent cua a la carnisseria, o la seva dona, o el seu fill, en fi, els periodistes esportius, per exemple, que diuen que un jugador no ha rascat bola en el partit d'aquest cap de setmana, al vespre potser se l'han de trobar a la discoteca. Si tots els periodistes no poden cometre errors, ningú pot cometre errors, cap periodista en cap mitjà, en el cas dels mitjans de proximitat, ho sabem perquè donem la cara, perquè estem a la primera línia de trinxera, doncs menys que ningú ens podem equivocar o ho podem fer de forma voluntària o no havent fet totes les feines que havíem de fer. Per exemple, aquests dies a tots els mitjans he pogut veure com columnistes, tant d'aquí com dels Estats Units, diuen de tot Donald Trump. Masclista, racista, classista, són definicions que he trobat en els articles d'opinió dels últims dies, són alguns dels adjectius potser més tous que s'han llegit aquests dies sobre ell. Doncs, aquestes campanyes populistes com la d'en Trump també les hem viscut a nivell local. Per exemple, a Vic, sense anar més lluny, tenim el trist honor d'haver vist néixer Plataforma per Catalunya de Josep Anglada. I els periodistes locals hem denunciat una vegada i una altra doncs això, que és un personatge xenòfob, ha informat que l'han atrapat conduint begut, que el seu fill l'ha denunciat per donar-li un cop de puny. I a diferència del que fan els altres periodistes parlant de Donald Trump, nosaltres aquest personatge te'l trobes cada dia pel carrer, quan vas a la botiga, quan passeges és la teva filla per la plaça Major, doncs això ens requereix doncs, aquest plus de fer bé la feina ben feta des dels mitjans locals i aquesta professionalitat que se'ns exigeix, perquè tota aquesta gent que deia abans segurament no truca a La Vanguardia ni a TV3 ni als periodistes quan surten pel carrer, hi ha unes possibilitats mínimes que se'l acabin trobant. A més, aquesta exigència de fer un periodisme veraç i de qualitat ho hem de fer segurament amb menys recursos dels que tenen els altres mitjans, sense una redacció tan extensa que moltes vegades serveix de xupluc i com deia, doncs, has de donar la cara. Per això els que han fet periodisme de proximitat i han passat a fer periodisme en mitjans d'àmbit nacional sempre tenen molt respecte per la feina que es fan els mitjans de comunicació de proximitat. A vegades els mateixos que treballem als mitjans de comunicació de proximitat no ens ho creiem i ens ho han de venir a dir els que han fet el salt amb els altres mitjans dient que l'autèntic periodisme es fa en els mitjans de proximitat. Per mi tan important és aquell que treballa per explicar a la gent a què es dediquen els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, què fan amb els seus diners, què fan amb els seus impostos, com aquells que ho fan el govern de la Generalitat o el Congrés de Diputats. El rigor ha de ser, si no el mateix, si no el millor, ha de ser com a mínim el mateix. Com que podria estar parlant dels mitjans de comunicació local durant molta estona, en la sessió d'avui ens centrem sobretot en la comunicació política i així en Toni el pròxim dia em pot convidar per parlar d'altres tipus de periodisme. Sí, i aprofito, perdona Víctor, si algú té preguntes que sàpiga que té l'aire del webinar, que les pot anar fent, que jo te les aniré fent. Exacte, i no patiu per interrompre, perquè segurament ens portarà cap a un camí que encara que no sigui el previst, segurament serà l'òptim. En fi, titulava doncs, aquest apartat com la importància del periodisme polític i el primer problema que ens trobem és definir què és el periodisme polític. Si hi ha dificultat en els mitjans generals per fer divisions en seccions, a la secció de política hi trobem temes d'internacional, que podríem anar internacional, a judicial, a sanitat, a ensenyament o a economia, la diferència encara és molt més difícil quan estem parlant dels mitjans de proximitat, amb televisions i ràdios, doncs fer aquesta separació és molt difícil. Jo he agafat aquesta definició de política que fa el diccionari i sobretot resumint-la seria una mica doncs, això, no? Que política seria allò que s'encarrega de la gestió d'allò que és públic i per tant és un àmbit molt, molt, molt gran.
También es verdad que se ha mitificado una mica això del periodismo político. Para mí no tiene ni más ni menos importancia que la resta de periodismo especializado, porque la exigencia y la veracidad ha de ser la mateixa, pero históricamente sí que es verdad que los mitjans siempre se ha donat más relevancia a la gente que estaba a las secciones de política. Només hem de veure los salts que siempre se han fet cap a las direcciones en los grandes mitjans, en los grandes diarios de premsa de paper. Siempre pasaba que los caps de política eran los que acababan influint més y lo feien el salt a subdirectors o directors. Això segurament és perquè marcava la línia editorial de del mitjà i també perquè sempre hi havia algun titular o altre que acaba anant a la portada. Tot plegat era això el que jo em dic que l'era AGA, que era l'era abans del Google Analytics. El Google Analytics segurament pot fer canviar tota aquesta percepció que hi ha, que és el que interessa amb els lectors, i ara són ells els que nosaltres ens adonem quan mirem el Google Analytics, que potser aquelles notícies que fins ara destacàvem en portada no són les que busquen els nostres lectors. I, en fi, per exemple, en el nostre cas, el 99.cat l'hem renovat ara fa poc, i des de fa dos mesos. Les notícies de política, si féssim un grau d'interès de l'1 al 5, on 5 fos el més interessant, estarien entre el 2 i el 3. El 5, segurament, com no sorprendré ningú, són les notícies de successos, qualsevol accident, qualsevol robatori, en fi, qualsevol notícia impactant de successos és la que trenca les analítiques del Google Analytics. Esperem per això que els periodistes sapiguem utilitzar bé aquesta eina, perquè no sempre el que vol la gran majoria ens hem de limitar a ser un reflex del que vulgui la gran majoria. Si es fa bé la nostra feina, també hem d'aconseguir que interessin temes que fan aquesta funció, doncs, com el periodisme polític, que hem de guardiar de la democràcia, que expliquem el funcionament de les institucions locals, comarcals, provincials, de cara a la gent, i això és una funció que potser no es queda prou reflectida en els Google Analytics, però és una funció que no podem perdre i que no podem deixar de fer. Tot plegat ens passa, parlant de periodisme, en un moment que no és un bon moment pel periodisme. He posat en majúscules el periodisme, expressament no és un bon moment per al periodisme en majúscules. La crisi econòmica va agafar el periodisme a contrapeu, per utilitzar un símil polític, potser podríem dir el que va passar amb el PSC, amb això del procés d'independència, que estava en un procés de reforma interna i apareix el tema del procés d'independència, i això et deixa una mica fora de joc. En els mitjans de comunicació estàvem també en un procés de reformulació, de canvi tecnològic. Els diaris de paper veien amenaçada la seva, o els veien qüestionat el seu futur pels diaris digitals. En el cas de les televisions, una multiplicitat de canals a través de la TDT, i això, quan es reuneix amb la crisi econòmica, amb la davallada dels ingressos de publicitat, una davallada que no us havia vist fins ara, provocar la situació que segurament va afectar la crisi molt més als mitjans de comunicació que altres sectors. I com afecta això als periodistes? Doncs ens afecta moltíssim, perquè els periodistes puguem fer la nostra feina, tant siguin mitjans públics com privats. Cal que aquests mitjans siguin independents. Independents econòmicament, independents políticament, i un mitjà de comunicació que tingui uns comptes sanejats i una audiència potent, és més fàcil que pugui fer, que els seus periodistes puguin fer un bon periodisme, perquè aquests puguin treballar sense pressions i es pugui fer aquest periodisme en majúscules. La trucada d'un anunciant potent o un polític amenaçant en retirar la publicitat institucional, fets encara massa habituals, com segurament tothom pot explicar casos propers, encara és massa habitual, i sí que és veritat que no tenen el mateix efecte si tu estàs en una empresa que està sanejada econòmicament, en una empresa gran, on hi ha una redacció potent, on això, o si estàs en un mitjà de comunicació local. En els mitjans públics passa exactament el mateix. Quan més democràtic és un sistema, més independència tenen els periodistes que treballen en un mitjà de comunicació. Com que els periodistes som l'última baula d'aquest sistema, som la més feble, és com el periodista, som el soldat aquest que està a la trinxera, que hem de ser les últimes víctimes d'aquest sistema.
Com deia, les pressions que es poden rebre són moltíssimes. Jo les he resumit una mica amb això, tant amb polítics com amb grans anunciants, ells a través de les pressions o xantatges, a través de via subvencions o campanyes publicitàries, volen influir a vegades doncs, que surti o no surti un tema, es deixi d'investigar un tema o no, voldran influir també en la línia de flotació, que és la independència dels mitjans de comunicació. El més barat de tot plegat és el cap del periodista, no? Que, com deia, estem en aquesta baula més feble de la cadena. Aquí m'agradaria doncs, citar una mica el discurs de comiat que va fer Carles Capdevila quan va deixar de ser director de l'Ara, que per problemes de salut va deixar de ser director. Va fer un vídeo de comiat adreçant-se a la redacció i aquí denunciava una mica doncs, aquestes pressions que ell, mentre havia sigut director de l'Ara, havia rebut. Un discurs que d'ahir avui, quan em vaig preparar aquesta xerrada, ja m'ha quedat antiquat, perquè ara ja n'hi ha un altre d'actualitzat, que és la xerrada que va fer o la intervenció que va fer ahir quan va rebre el Premi Nacional de Comunicació, en què el vídeo també s'ha convertit en un fenomen viral ja en poques hores, perquè explica doncs, això, les pressions que ha rebut ell en aquests 5-6 anys que va estar com a director del diari Ara, i deia, per exemple, quan recollia el premi, diu, aquests dies estic rebent felicitacions d'alguns que van fer tot el possible per aconseguir el seu cap. Doncs, en fi, per saber una mica més doncs, el tema de les pressions en els mitjans de comunicació, és interessant buscar al YouTube el discurs de Carles Capdevila amb el comiat de la redacció de l'Ara, o el que va fer ahir mateix, que ja està penjat també al YouTube, explicant doncs, això, com és la feina d'un director d'un mitjà de comunicació. Víctor, per exemple, digue'm. Tenim una pregunta. Va, perfecte. La Guadilla de Ràdio Televisió d'Andorra, que ella ens explica, diu, com a periodista que he treballat en un mitjà local d'un municipi petit, que tenia menys de 6.000 habitants, diu, a vegades per silenci informatiu d'altres mitjans, el mitjà local d'aquest tipus de municipis, diu, bueno, per un de 6.000 habitants, diu, el mitjà local pot convertir-se en un altaveu polític, per desgràcia, diu ell. Diu, tot i això, crec que els mitjans de municipis petits poden també esdevenir plataformes ciutadanes per canviar la política local. No sé si comparteixes aquesta visió. Doncs sí. Els mitjans de comunicació local per aquesta proximitat ho tenen. I amb el silenci dels mitjans generals, això no ens ha d'afectar a nosaltres. Jo crec que hem de fer la nostra feina, informar, i si fem aquesta feina d'informar, nosaltres, al cap i a la fi, jo sempre ho dic a la redacció, quan a vegades hi ha debats per dir, ostres, que aquest et molestarà, es molestarà, ostres, que aquest no sé què. Nosaltres per qui fem el diari? Per qui fem un informatiu de televisió? Doncs per la gent. Ni el fem per als nostres caps, ni el fem per als nostres companys de redacció. La gent, el que explicava el company, doncs denunciar un cas com aquest, que s'hi enganxin als altres mitjans, tant és. Però sí que és veritat és que amb aquesta denúncia, amb aquestes informacions doncs, que es feien en aquest cas, estem transformant la societat, seguríssim. Ens estem guanyant la nostra credibilitat. Ens estem reivindicant la nostra raó de fer. Jo podria posar, per exemple, el cas que s'havia viscut amb el 9-9. El 9-9 és una empresa que va néixer a Osona, tenia un diari que està molt consolidat a la comarca d'Osona. No és tan difícil un diari en català, va néixer l'any 78 en plena efervescència democràtica. Al cap d'uns anys es va voler anar al Vallès Occidental. Al Vallès Occidental doncs, érem malians, vam anar a fer un mitjà de comunicació en català. Hi havia al Vallès Occidental dos diaris que estaven molt consolidats, el diari de Sabadell i el diari de Terrassa, i on el tractament que feien dels polítics locals doncs, no era el tipus de periodisme que seria òptim, el que s'explicarien a les facultats, és un periodisme molt més amable. En el cas del 9-9 es va fer una denúncia dient que l'alcalde, Manel Bustos, doncs, havia falsificat el padró per aconseguir que els seus fills anessin en una escola concreta. En aquest cas, la denúncia no va tenir el ressò que nosaltres voldríem. Les conseqüències van ser molt greus. Un diari que s'estava intentant consolidar es va retallar al 100% la publicitat institucional. En aquell moment, doncs, l'estil Bustos, que més aviat s'ha anat reconeixent, llavors no es reconeixia. Ara us puc recomanar, per exemple, aquest llibre que també ha sortit avui, El cas Mercuri, la galàxia Bustos, de la periodista Sara González, que explica com era la galàxia Bustos i tot plegat, però en aquest cas el fer un periodisme veraç i independent doncs va costar perdre la publicitat institucional, que en un mitjà en què s'estava consolidant doncs bé, va ser una pressió
difícil de afrontar, pero se va a afrontar. A partir de aquí, seguramente compartirán muchos de los compañeros que son aquí, hi ha una figura clau, como decíamos, la figura del periodista es la baula más feble, la figura del director es clau en la mayoría de mitjans. Si tú trabajas en una redacción petita, en algunos casos de algú que nos escolta, podré decir, home, yo soy solo a la redacción, entonces efectivamente no es el mateix que trabajar en una redacción amb 20, 30, 40 o 200 personas, como eran abans las redacciones, on, en fi, tothom se sent molt recolzat, no? Quan a tu et truca en una mitjà local en què sou un, dos, tres persones, et truca algú, doncs allà els crits de la persona a l'altre costat ressonen fins i tot a les redaccions, doncs és dur. Jo sí que aquí doncs, volia parlar de la figura del director, que és la persona que ha d'afrontar aquestes pressions i que ha d'aconseguir no transmetre-la amb els periodistes, perquè els periodistes fem la nostra feina, que és la feina d'explicar les coses amb totalment independència. El periodista, el director és el que ha de rebre la trucada de l'anunciant dels polítics i ell ha de lidiar amb ells. Els periodistes hem de fer la nostra feina. Si alguna cosa, en fi, no acaba sortint del tot bé, si el nostre director doncs, dona el braç a torça, què us diria jo? Convocar una roda de premsa al Col·legi de Periodistes, denunciar-lo, obrir les portes. Jo sóc més partidari de pensar que si tu vols guanyar una guerra, no facis una batalla perduda, pensa que aquella batalla potser la pots perdre, però a la llarga, aquí m'agradaria citar una frase de Lluís Foix en el llibre Aquella porta giratòria, un llibre que ha guanyat el Premi Josep Pla, és un llibre de l'editorial Destino que també ha sortit aquest any. Aquest any ha sigut prolífic en els llibres sobre periodisme. No és bon moment per al periodisme, però sí per fer llibres sobre periodisme. Ell cita, en Lluís Foix en aquest cas, diu, el periodista té molta força, però pot ser el fil més prim d'un cordill quan els interessos de l'empresa o els poders fàctics, polítics o financers ho determinen així. Però els directors i els periodistes passen, i el periodista segueix. Pot ser més pobre, però també més lliure i, per tant, més respectat. O sigui que potser podem perdre una batalla, potser no podem un tema que havíem destapat i que voldríem treure en aquell moment, potser no el traurem, però nosaltres el tenim. I sabem que tard o d'hora sortirà. I, a més, quan surti, explicarem que van intentar silenciar-lo. Jo quan deia els periodistes ens hem de guanyar la credibilitat, i és veritat, tenim com les vides dels videojocs, no? Tenim unes quantes vides i en podem anar restant. El que hem d'aconseguir és no restar-les mai de tot. Però si hem de perdre una vida per acabar guanyant la partida, benvinguda sigui aquesta petita vida amb què s'ha perdut. Hi ha molts casos que podríem parlar d'aquestes doncs, pressions, per exemple, parlant de Vic, fa pocs dies en el ple de l'Ajuntament de Vic, el grup de Capgirem, entre els quals hi ha la CUP, va denunciar que l'anterior alcalde, Josep Maria Vila de Badal, havia utilitzat la publicitat institucional doncs, per intentar influir en els mitjans de comunicació. Això va sortir en un ple. Ells demostraven amb dades que va retallar la publicitat en mitjans de comunicació, que van parlar d'un suposat cas abusiu de la seva targeta Visa i, en canvi, en va premiar d'altres doncs, que van passar més de puntetes per aquest tema i, tot i tenir unes difusions molt més baixes i sent tothom coneixia que eren periodistes amics. En fi, podríem explicar segurament tothom que ens està seguint en aquests moments casos com aquest, però ojalà no haguessin de passar, però tristament està passant. M'agradaria parlar ara en aquests moments de la relació dels periodistes i els polítics. No? Quan parlava David Miró, aquests periodistes samurais que ens hem de posar una cuirassa, amb els polítics no hem de tenir excessivament relació, si més no, desconfiança. Es pot ser amic d'un polític, anar-hi a sopar i després poder ser independent? Sí i no. Algú podrà dir que us acabo de posar aquí un llibre d'esports que no té res a veure amb política, però és que divendres vaig anar a la presentació d'aquest llibre, és el llibre La jugada de la meva vida, és una autobiografia del jugador del Barça, Andrés Iniesta, i parlaven els periodistes que han ajudat, que dèiem, són els que han redactat el llibre de l'Andrés Iniesta, per redactar aquest llibre, que és unes memòries d'Andrés Iniesta, és un llibre que el recomano moltíssim, perquè expliquen intimitats de l'Iniesta, doncs com és la persona, i els periodistes al cap d'una estona fent la presentació van admetre que, clar, per fer aquest llibre han estat 4 anys parlant amb l'Andrés Iniesta, han parlat amb la seva mare, amb el seu pare, se'n van anar a Fuentealbilla, se'n van anar a parlar amb els amics de l'infantesa.
han establert una relació amb Andrés Iniesta, doncs que doncs quan fa pocs dies al Camp de València Andrés Iniesta es va lesionar, doncs aquests dos periodistes gairebé la lesió de l'Iniesta els va fer mal amb ells al genoll. Per què? Perquè sabien que aquesta lesió era molt, arribava un moment molt dolent per al jugador. I també doncs qüestionaven, aviam, a partir d'ara que hem fet aquest llibre, que l'Andrés Iniesta és amic seu, quan jugui malament, sabent a més, perquè saben que les crítiques l'afecten, seran objectius? Podran dir que l'Andrés Iniesta ha jugat malament aquest partit de futbol? Doncs jo crec que si l'Iniesta els entén amb els seus amics i ells són professionals, si l'Iniesta no ha jugat bé, ho han de continuar dient. Ara, què és més complicat? Doncs sí, doncs això també ens passa amb els periodistes i amb la relació amb els polítics. És molt fàcil dir, la meva relació amb Carles Puigdemont pot ser una, però clar, quan estem parlant de mitjans de proximitat, com és el nostre cas, en què l'alcalde potser havia sigut company de redacció, perquè també hi ha molts periodistes, com és el cas de Carles Puigdemont, que han fet el pas en política, com mantinc aquesta distància amb els periodistes, amb el polític? Doncs cadascú marca els límits fins on ell vol. El que sí que, si hi ha un moment en què considereu que la relació pot afectar com fas la teva feina, a partir d'aquí comences a tenir un problema. Si no s'ha parlat bé amb aquesta persona, que pot sortir amb parelles a sopar, però saps que el dia que el ple o hagis de treure una notícia que el pot perjudicar, si no sabem separar per una banda o per l'altra aquesta relació, doncs efectivament això ens està perjudicant i no estem fent bé la nostra feina. Les relacions amb els polítics són molt variades, jo em podria explicar moltíssimes, n'hi ha que afecten, n'hi ha que no. Jo, per exemple, no ho sé, hi ha per exemple un polític que el vaig haver de trucar en una ocasió perquè hi va sortir una sentència en què l'havien absolt i el vaig trucar i em va insultar, va dir que no volia saber res de mi ni del mitjà en el que jo treballo i va penjar de cop aquell telèfon. Al cap d'un parell d'anys aquesta mateixa persona doncs es va presentar per un càrrec polític. Jo estava d'editor d'un informatiu i per mi el més important era tenir aquella persona en directe amb el meu informatiu. El vaig anar a buscar a la roda de premsa on era i excessivament amable, em va donar la mà, saps que sempre em tindràs al teu costat pel que faci falta. Clar, en aquell moment aquest polític ens necessitava perquè s'havia donat a conèixer, perquè no era una persona que en aquells moments estigués molt arrelat a la ciutat, doncs aquest polític va fer, doncs, en fi, sempre que vam trucar, sempre va estar allà amable, això, va estar governant durant 8 anys i durant aquests 8 anys doncs, la relació va ser tibant en alguns moments, molt amable en d'altres, en funció de si les informacions li eren favorables o no eren favorables. Fa pocs dies, fa uns mesos, quan va deixar aquest càrrec polític que ocupava, el vaig tornar a trucar perquè havia sortit una altra sentència, un altre cop favorable a ell, i em va tornar a passar el mateix que em havia passat. Doncs aquesta mateixa persona em va penjar, em va dir que no volia saber mai més res de mi, ni del mitjà de comunicació on jo treballo, ni dels periodistes en general, perquè no ens necessitava. I ara, precisament, doncs, aquesta setmana s'ha sabut que aquest polític torna a la política i l'hem tornat a trucar i ha dit: em podeu trucar quan vulgueu, perquè ja sabeu que jo sóc amic vostre. En fi, és una relació que, vist des de fora, algú pot dir: home, i per què sou tan hipòcrites els periodistes? Per què teniu aquest orgull? Perquè és veritat, jo segurament en un altre àmbit no em deixaria trepitjar més d'un cop, no? El segon cop potser no tornaria. Però és la nostra feina i hem d'aguantar. Sí, tampoc serà mai amic nostre. El problema és quan et decepciona un amic. Si et decepciona algú que tu ja saps que tens aquesta relació d'interès, doncs, en fi, no et perjudica. Però bé, és una relació curiosa aquesta, la que tenim els periodistes amb els polítics. Pot ser molt, molt diferent, però en fi, jo poso l'exemple aquest doncs, per veure això, doncs, que és una relació interessada en molts casos, d'acord, i que en el periodisme de proximitat doncs, pot ser més tensa perquè aquesta persona després te la trobes per al carrer, però, com deia al principi, la feina que fem els periodistes de proximitat té molt més mèrit moltes vegades que la que es fan amb altres tipus de periodisme. Per tant, l'únic que sí que el que volia doncs, és això, és reconèixer la feina que es fa en aquest periodisme de proximitat. Tornant una mica amb el que deia al principi, fent relació amb aquest símil als futbolístics, si
l'equivalent del gol de l'Iniesta a Stamford Bridge per nosaltres és l'exclusiva, aconseguir doncs, que obri un informatiu de, del nostre butlletí de ràdio, de la nostra televisió, si és un mitjà escrit, doncs, sortir a la portada. Això és l'equivalent del nostre gol de Stamford Bridge amb Iniesta. Com s'aconsegueix una exclusiva? Per què és tan important les exclusives? Primer perquè avui en dia ja és molt difícil aconseguir exclusives. El món de les xarxes socials, el món d'internet, fa que hi hagi molta gent intentant explicar una cosa, fins i tot els polítics ens intenten fer la competència a nosaltres. I com podem aconseguir nosaltres les exclusives? Doncs també jugant amb aquesta relació amb els polítics. Jo deia, si has de tenir una cuirassa amb els polítics, doncs una cuirassa relativa. Jo el que m'interessa és guanyar-me la confiança dels polítics perquè em passin una informació que només me la passin a mi. Però, a més, vull que no me la passin condicionant-me amb que no pugui fer bé la meva feina. Sinó, hi ha molts motius perquè algú t'acaba passant una exclusiva. Un dels més importants és l'ego. Els periodistes, ho comentava abans, amb Antoni Mieres tenim un ego important i això fa potser doncs, que puguem fer bé la nostra feina, però els polítics en tenen molt d'ego. I això és un dels motius perquè un polític et pugui passar una exclusiva. T'has de guanyar la seva confiança. Si ell et fa un off the record, per exemple, amb off the record els periodistes tenim una informació molt valuosa. Si tenim un off the record, què aconseguirem? Aconseguirem una exclusiva, segurament, perquè ningú més s'atrevirà a publicar un off the record. Això farà que ens en perdem moltíssimes d'exclusives. Per tant, l'off the record s'ha de respectar sempre. Si tu a un polític li demostres que saps mantenir l'off the record, que el que t'expliqui dient que no es pot publicar fins a partir d'un moment o fins que no ho tinguis contrastat per una altra font, això va a missa, si no voleu cremar la vostra carrera periodística per un titular. Però jo crec que ningú en aquests moments està en condicions de voler-ho fer. Per tant, aquesta relació que s'estableix amb el polític, hem de ser capaços per saber-nos això, guanyar-la, que ens tingui la suficient confiança per explicar-nos una cosa a nosaltres, que nosaltres explicarem a tothom i, per tant, doncs, ell pot tenir un interès relatiu en que això es faci públic, això pot ser un motiu perquè ens ho expliqui, dos, perquè li interessa obtenir informació nostra. Quan tu t'asseus amb un polític, una relació amb un polític, el que més li interessa al polític és saber que s'asseu una persona que té informació, per tant, nosaltres també podem jugar amb la informació que tenim, què oferim, què no oferim, què diurem, què sabem que diuen els altres, què s'ha dit en aquella altra reunió. Nosaltres podem negociar amb aquesta informació. Ens podem asseure de tu a tu amb un polític a l'hora de negociar una exclusiva. Per tant, una de les coses que pot voler un polític doncs és això, o bé influir en algun dia amb la teva informació, que això és on nosaltres no podem acceptar, bé doncs, saber que té una relació amb un polític, amb un periodista, a part de l'ego personal, que quan s'asseu, perquè moltes vegades això ho fan els polítics, amb això heu de desconfiar sempre que us truquen un polític, perquè jo n'he vist més d'un, quan et truca un polític o un periodista, el que fa és anar al costat d'altres polítics amb mans lliures i demostrar que té contacte directe amb un periodista. Per tant, al tanto, les converses que teniu amb els polítics, perquè segurament una de les coses que els agrada és demostrar que ells parlen amb polítics. El teu prestigi, la teva professionalitat, la teva manera de respectar l'off the record, diria que són claus perquè un polític confiï en tu i sigui una font d'informació important i se't posi sempre més al telèfon quan tu el truquis. Una altra, que ja no controlem tant nosaltres, és si estem a un mitjà que sigui de referència a la zona on estiguem. No té per què ser el país, el Mundo, l'ABC o la Vanguardia. Si ets referència en el teu territori, si feu bé la informació en el teu territori, els polítics, per treure la informació del seu territori, estan interessats en passar-vos una notícia. No sé com anem de temps, no sé si m'estic allargant moltíssim, però... Anem bé, Víctor. Sí? Quan tu parlaves de les exclusives, potser caldria fer algun apunt sobre el tema de les intoxicacions, que és una cosa que hem de vetllar. Exacte. També, igual com deia abans... O com les eviteries. Home, has de conèixer la persona. Pots caure alguna vegada amb alguna intoxicació. També és veritat que quan tens una exclusiva, un dels riscos que tenim els periodistes és, jo per exemple, depèn del ritme que estiguis treballant, si estàs treballant en un informatiu de televisió, que pot ser diari o dos cops al dia, jo no la contrasto a última hora, perquè
Yo tengo pocas posibilidades, aunque si yo tengo una exclusiva, por ejemplo, en aquests moments estoy trabajando en un bisetmanari, y doncs, si yo una exclusiva que la tengo el dimarts, la dejo en su muerte en un calaix, y la vaig mirant de tant en tant, es aquí, y ningú més la té. No començo a trepitjar el terreny perquè la gent no sàpiga que cap on em moc fins a última hora. Però abans de treure-la l'has de tenir contrastada. I el que deies tu, no, els manuals de periodisme diuen s'ha de contrastar per tres fonts. Jo crec que no. Tu has de saber amb quina credibilitat li dones la teva font, una font que no t'ha donat mai cap tema i que l'has de veure venir, si pot té algun interès, sobretot el primer que has de venir a veure és quin interès té aquesta persona perquè surti aquesta informació. Això és el primer que s'ha de posar en alerta. Si en té poc, no li saps veure, li pots donar una credibilitat. Si té un interès, no sé, per exemple, està a punt de tancar-se un pacte de govern en un municipi i et ve una de les dues parts i et diu això ja està tancat, dius al tanto. Jo no trobaré l'altra font fins a última hora, però tampoc tenia la notícia fins que no hagi parlat amb l'altra font. Però sí que és veritat que esperaré fins a l'últim moment perquè l'altra font, tal com està avui en dia al mercat, no truqui al seu gabinet de premsa i digui senyor, sí, és veritat, ho vaig a confirmar i has de fer una nota de premsa per a tots els mitjans. No. El que jo vull és, si arriba aquest punt, jo ja haig de tenir tota la notícia suficientment treballada i treure una part. No? Un altre aspecte és, quan tu treus una exclusiva, posem un exemple, hi ha un pacte de govern que està a punt de tancar-se. Una font te l'ha dit, una de les dues parts te l'ha dit amb molta antelació, no destapes el tema fins a l'última hora perquè no tinguis temps de que la diguin a tothom, perquè ja, algú pot dir, i per què aquest interès que tenim els periodistes de tenir les exclusives? Doncs home, és una mica l'amor propi que tenim, no? Si tots diem el mateix, doncs ja només convidaré els altres a mirar els altres. Les notes de premsa se'ls ha de donar la volta. Hi ha un risc molt elevat en aquests moments de que hi hagi uniformitat amb tots els mitjans de comunicació. Doncs aquí on marquem la diferència els periodistes és en tenir bones fonts, fonts que no tenen els altres, i quan arriba una nota de premsa, molt bé, el titular de la nota de premsa el poses tu, el titular del meu mitjà el poso jo. I, oita, t'hem passat amb negreta el que diu textualment el polític. No, no, si jo és per ràdio, jo vull amb aquella persona fer-li dues preguntes per fer-lo entrar en contradicció. Però, en fi, el que sí que volia dir és això, quan tu treus una notícia, a mi el que m'agrada moltíssim és tenir anar un pas per davant. Per què? Perquè si realment te la rebenta i a última hora surt, jo puc sortir, val, d'acord, avui sortiré amb aquesta notícia, però ja tinc avançada la del següent butlletí, ja tinc la reacció. I moltes vegades, quan és clau que els periodistes tinguem més feina avançada de la que mostrem, sobretot si treballem per davant dels altres, que és el que hauríem d'aconseguir. Treballar per davant dels altres, ara t'explico una part, però em guardo la següent per demà, perquè jo ja aniré per davant dels altres. Quan els altres donin la notícia, jo ja estaré fent les reaccions. Quan els altres facin les reaccions, ja tornaré a les reaccions de les reaccions, o fins i tot ja donaré les conseqüències i els perquès s'ha produït tot això. I el que deies tu, les intoxicacions, podem caure-hi, però si treballem de forma diligent, si aquesta notícia l'hem contrastat, això, la clau és saber per què algú m'explica això a mi. Si me l'explica perquè té un interès, al tanto. Potser sí que es pot utilitzar, però a vegades no és A, sinó que és B, però em pots seguir funcionant. El tema de les exclusives va una mica lligat amb això, que amb tots aquests canvis que hi ha a les redaccions. Cada cop hi ha menys periodistes especialitzats. Avui parlem de periodisme polític, segurament de molts dels que ens esteu seguint aquesta sessió, podeu dir, home, això de ser periodista polític és una fal·làcia, és una cosa irreal, una cosa que és impossible en aquests moments a les redaccions, perquè els grans diaris, per culpa dels diaris digitals, doncs ja estan eliminant aquestes seccions, cada cop hi ha menys seccions i s'uneixen seccions, els periodistes cada cop són menys especialitzats. I això passa amb el periodisme de proximitat, ho són menys especialitzats que amb els grans diaris, que tenen redaccions més àmplies, i també dins el periodisme de proximitat també passa amb, depèn, uns mitjans audiovisuals que tenen un ritme molt més intens i als periodistes se'ls demana polivalència, no només tecnològica, sinó també amb temàtica, i amb els diaris de paper, els que es mantenen, encara es pot mantenir una certa especialització, però costa. Jo diria, la meva experiència, jo he estat fa uns mesos que torno a estar en premsa escrita, vaig estar 10 anys en televisió i anteriorment hi he estat uns 8, 9, 10 anys també en premsa escrita. En premsa escrita, durant els 10 anys que vaig estar en televisió, parlava amb moltíssima gent. Temps per treballar les fonts?
costa, porque el ritmo de la actualidad es muy intenso. Cuando acaba una roda de prensa, el NG de televisión, el que ha de fer el que ha d'entrar boletins de ràdio, el que ha de fer la notícia pel diari digital, ha de marxar ràpid a la redacció o s'asseu allà i prepara la seva peça. El periodista de premsa, encara que sigui un diari, tens estona. Les fonts es guanyen fent el cafè abans de la roda de premsa, abans del ple, durant el ple tens la informació i després del ple et quedes i parles i guanyes les fonts. Tot això juga una mica en contra, doncs això, a les exclusives, a les fonts, però en fi, hem de saber que la realitat és aquesta i hem de lluitar per intentar fer-ho el màxim de bé i encara que estiguem en mitjans on la immediatesa prima i va en contra de les fonts, si fem bé la nostra feina, serem reconeguts en el nostre territori i potser no podem dedicar moltes hores a fer molts cafès amb les nostres fonts, però sí que si fem bé la nostra feina, quan aixequem el telèfon se'ns hi posen i per tant això és molt important i no els hi passa a tots els periodistes. Hi havia una altra pregunta, animem a la gent a que ens en faci alguna pregunta més. Jo diria que potser podem parlar també de l'accés a la informació. Actualment és molt més fàcil obtenir més informació i aquesta uniformitat amb el tema de les notícies, a les xarxes socials, doncs tenim competència, posant el cas de què va passar amb la Muriel Casals també, que diu no, la pressió dels mitjans de comunicació per treure la notícia de la Muriel Casals, o quan hi va haver l'acord amb perquè Carles Puigdemont fos escollit president. Qui va filtrar les notícies van ser polítics i ho van fer amb el seu compte personal de Twitter. O sigui, l'ego dels periodistes ens poden criticar moltíssim, però l'ego dels polítics ens supera. I ara tenim aquesta competència que els polítics volen ser els primers a donar les notícies i passa moltes vegades que és amb aquest interès. Aprofitant les xarxes socials, voldria fer un parell de pinzellades. Una és, ara és molt típic que les piulades a Twitter amb aquests 140 caràcters es converteixin en notícia, ens hem acostumat perquè és fàcil per als mitjans de comunicació, hi ha qualsevol notícia un cap de setmana, el periodista o el polític des de casa seva fa una piulada i sap que els mitjans de comunicació ens conformarem amb aquesta piulada i el que fem és anar amb els de grafisme i reproduïm la piulada amb els nostres informatius. Això és un pas enrere grandíssim cap a la nostra feina. Si critiquem el que fa Mariano Rajoy amb el plasma, això és l'equivalent. Ni aquest polític demostra amb 140 caràcters que domina un tema, ni l'hem pogut posar en contradicció, ni qüestionem el que d'això no podem repreguntar. Si algú fa una piulada, el primer que hem de fer és trucar-lo, si és per televisió, quedar per fer el canotasso típic de sempre, perquè no és només per un tema d'estètica i perquè el mitjà audiovisual ho requereix, és perquè a aquesta persona li has de fer dues preguntes, primer perquè et demostri que sap del que va el tema i després qüestionar-li el que ell pugui haver afirmat. Això està empobrint una mica la feina dels periodistes. I l'altre tema que potser no sé si pot interessar amb la gent que ens està escoltant és quina actitud han de tenir els periodistes a les xarxes socials. Bé, és un debat que està obert, que no està tancat, i hem de ser presents els periodistes, hem de ser influents, jo reconec quan arriben currículums el primer que faig és mirar a les xarxes socials si tenen seguidors o no tenen seguidors, però també què hi diuen. Si volíem ser, com deia David Miró, aquests samurais de la informació, hem de vigilar molt què escrivim a les xarxes socials a l'hora de posicionar-nos. Hem d'aconseguir molts seguidors, hem de ser influents, sí, però donant informació, no donant opinió, perquè la nostra credibilitat es qüestiona. Cada cop que fem una piulada segurament n'hauríem de borrar 5 o 6, perquè no podem, al meu entendre, no podem opinar i en aquests moments hi ha el risc que molts periodistes estem fent això. Es pot opinar, sí, hem de ser presents a les xarxes, seguríssim, hem de tenir seguidors i hem de ser, per tant, actius i la gent hem de donar un interès perquè la gent ens segueixi, seguríssim. Avui en dia ja a l'hora que et convidin a una tertúlia moltes vegades influeix el que dius també, però també la teva repercussió a les xarxes socials perquè portes audiència un convidat si té una presència a les xarxes socials importants i sap que donarà joc a que està fent una activitat, doncs això et dona visibilitat. Les xarxes socials d'una banda i l'altra és el periodisme digital, que hi ha el risc això, que en aquests moments els periodistes ens estem convertint ja no només en
subministradors d'informació, sinó canalitzadors de visites a les pàgines web. Les subvencions, els mitjans digitals ja es donen per les visites que tens, per tant, hi ha el risc aquest doncs, que els periodistes ens dediquem doncs, a cridar la gent amb titulars més o menys enganyosos, amb titulars més o menys cridaners, perquè vinguin a la web, facin clics, i el sumo més això, que hi ha redaccions de mitjans de comunicació, d'àmbit nacional, diaris digitals, que el periodista, on abans hi havia el 324 a la pantalla, ara hi ha la pantalla amb el Google Analytics, i el que tu fas és, fas una notícia, fas clic al ratolí i automàticament mires la reacció que ha tingut. Si no és bona, els companys estan veient que aquell titular potser no era prou bo, que potser no l'has venut prou bé. No que la informació no sigui certa, ni veràs, ni que estiguis fent una funció pública, sinó que el titular aquest no ven. Doncs, es refà la notícia, es torna a provar amb un altre titular i a vegades després acaba funcionant. És la perversió del periodisme, és la perversió del periodisme després de Google Analytics, però és la realitat. Per tant, nosaltres ens tocarà lluitar amb aquests temes, amb que Google Analytics ens diu que les notícies que nosaltres consideràvem que havien de ser d'interès general i que feien una funció pública no són les que més es consumeixen, es consumeixen els successos, les notícies cridaneres, però aquí arriba el paper doncs, que hem de fer els periodistes, doncs, reivindicar que fent un periodisme ben fet no tenim unes audiències massives, però la tenim de qualitat. Segurament el clic ràpid, el clic aquest que aconseguim cridant els lectors a través de les xarxes socials, no és un lector de qualitat com ho seria doncs, el que ens ve a buscar, el que sap que nosaltres donem credibilitat, que fem aquesta funció i que es llegeix doncs, una selecció i un periodisme de qualitat. Mira, Víctor, en Marc Varilla torna a fer preguntes i diu, relacionat amb el que comentaves de xarxes socials i Twitter, diu, un periodista hauria de tenir un Twitter personal i un professional, diferenciar-los? O això seria, diu, ens enganyem a nosaltres mateixos? Totalment, totalment. Jo estic totalment en contra i aquells perfils de Twitter que diuen el que es diu aquí és només responsabilitat meva i meva. D'acord, no és responsabilitat de l'empresa en la qual treballes, d'acord. Però si tu ets periodista 24 hores del dia, si no et dediques a un altre tema. Com a, sí que pots explicar i pot, cadascú cedeix fins on cedeix la seva vida privada, pots explicar més o menys coses, però jo crec que el perfil a les xarxes socials ha de ser un i nosaltres doncs, hem decidit ser periodistes i ser periodistes implica moltíssimes coses, doncs aquesta, pots anar a una manifestació de moltes maneres, tu pots anar amb una bandera i una bandera lligada al cap i pots anar amb una llibreta, com a mínim dissimula. No? Que ho publiquis a les xarxes socials. Abans, Víctor, mentre s'arriba alguna pregunta més, m'ha semblat que deies que el periodisme no era una professió. Exacte. No, no, el periodisme és una forma de vida, és molt més que una professió en la que tu vas a aconseguir uns ingressos. Segurament per les hores que hi dediquem, per el que implica, per el poc prestigi social que això et representa, pels sacrificis que tens a nivell personal, no compensa. Ens dedicaríem a un altre tema. Per tant, quan fas aquesta aposta és amb totes les conseqüències i saps que hi haurà un sacrifici, saps que això mateix potser no pots anar a una manifestació que tindries moltes ganes amb una bandera al cap. Hi pots anar a la manifestació, però has de saber les conseqüències. Hi ha moltes coses que impliquen doncs, això. Un periodista no ho és 8 hores al dia. Perquè no hi ha temps per fer bé la teva feina, perquè quan surts de la feina el que fas, doncs, si heu vist amb les recomanacions que us he fet, doncs són recomanacions periodístiques, perquè estem a Twitter quan no estem a la feina també hi som, un bon periodista ho és les 24 hores del dia i és una actitud davant la vida. I potser no sé també, com parlàvem, els nostres mitjans locals, poblacions petites, mitjans de comunicació on les redaccions, com deies tu, són un, dos, a vegades tres, han de controlar, han de fer una bona gestió personal i també de controlar les relacions interessades. Jo torno una mica allò de la intoxicació, Però si has de tenir una relació amb els polítics, l'has de tenir perquè tu ets els seus ulls i la seva veu, però has de saber interpretar el que t'expliquen. Exacte. Nosaltres ens hem de
hem de ser realistes, i per això també una de les meves intencions amb aquesta sessió era reivindicar el paper del periodista en els mitjans de proximitat, que és importantíssima, que és molt difícil i que vista des dels altres àmbits és elogiable, perquè és molt més difícil fer periodisme de proximitat. Segurament en els casos en què tu expliques, el teu cap potser és el polític. Per tant, això és molt difícil. Sí. Potser una altra vegada, sempre, a vegades poso aquest exemple de l'alcalde inaugura la nova gespa artificial del camp de futbol. Exacte. Aquesta és la, això és el que ell voldrà que diguis. Exacte. I la fotografia potser voldrà que surti ell de cara i en canvi a l'altre cantó on hi ha els fotògrafs hi ha 200 persones que estan allà assistint perquè és l'acte més important d'això. Home, la fotografia, si vols posar el polític, et poses darrere el polític, però que es vegi tota la gent que hi és. I això és una fotografia, però que simbolitza també el que tu has de fer amb el contingut periodístic i has de posar de la teva part. No n'hi ha prou amb reproduir comunicats de premsa que reproduirà tothom, que el penjaran a la pàgina web de l'Ajuntament. Si no, la gent no ens seguirà. Que és un conflicte constant amb els polítics. Bueno, ells ens han de respectar i si nosaltres fem la nostra feina i no busquem l'enfrontament, buscar-lo per buscar-lo, però si aconseguim que ells ens respectin pel que som, per professionals que ens dediquem a explicar la realitat i ajudem a la gent a entendre el que passa i per què passa, els polítics ens han de respectar. No sé si a la sala hi ha alguna pregunta. Els companys dels mitjans? Bueno, jo... No sé que en tenim, el Dani Fonfria de la xarxa que està aquí. Avui tenim companys de Canal Camp, Víctor, del Prat Ràdio, d'Ona Codinenca, de Ràdio Cap de Creus, de Ràdio La Selva, de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant, de Ràdio Palafolls, de Ràdio de Sant Feliu de Llobregat de l'Ajuntament, de la Televisió de Vandellós, de Videoscot Televisió i també de la Ràdio Televisió d'Andorra. Doncs el proper dia ho farem al revés, els farem seure amb ells aquí, jo seure al davant perquè segurament n'aprendria moltíssim, de tot el que ells puguin explicar. És una lliçó que segurament tots aquests companys ens poden explicar. Hola, Víctor. Hola. M'agrada molt la teva intervenció. El que volia dir és comentar, el que he dit, és que una mica per tots els pals que has tocat i que he seguit una mica per la meva feina, la teva trajectòria, durant que has fet per la xarxa, clar, més el visual no cal, que és molt complicat i pel que tu has explicat s'han crescut dos llàgrimes. Sí, sí. No té la vinculació d'escoltar llum. Podem deduir que la premsa escrita en local és el mitjà potser més còmode o potser més adient per assolir tot el que s'ha explicat. Segurament, també perquè històricament ha tingut més recursos, les empreses han sigut més sòlides, els mitjans de comunicació de proximitat, els diaris de paper van néixer l'any 78, van viure uns anys boníssims, es van consolidar grans mitjans de comunicació en paper, podríem dir aquest mateix any 78 va néixer Regió 7, va néixer El Punt, va néixer el 9-9, van néixer diferents mitjans de comunicació arreu del país i es van convertir en empreses potents i sòlides i per tant permet més fer bon periodisme. Però per tant els mitjans audiovisuals feien una televisió que algú m'ho repliqui, però no en conec cap que sigui un negoci. I això afecta, perquè fer televisió és car, perquè d'acord que ara els mitjans abans per fer televisió eren molt més cars, ara pots tenir una càmera de qualitat per un preu de 5.000 euros, pots tenir una càmera al mateix nivell amb què estan treballant companys de TV3. Abans no, abans era impensable, però ara es poden tenir uns recursos. Però tot i així, l'exigència dels ritmes de treball és molt elevada i jo, per exemple, estic molt content de la figura aquesta dels NGs. Jo he estat 10 anys al Nou TV, les claus és el model de negoci era el diari, és el que aguantava poder mantenir una televisió amb el nivell del Nou TV, però també tenir una redacció estable. Això et permet que els periodistes no són especialitzats, però et permet tenir un rendiment molt elevat d'això. Uns periodistes que poden cobrir el ple de l'Ajuntament, de qualsevol ajuntament, després se'n vindran a passar la peça i després se'n aniran a cobrir un partit d'hoquei patins. I l'any demà faran una peça d'una cosa de cultura. Aconseguir que totes aquestes peces es facin bé amb qualitat és molt difícil, però s'aconsegueix. I dins la xarxa hi ha moltes televisions que estan treballant amb aquest nivell. Ara, amb aquest periodista, a més, li has de demanar que tingui unes fonts especialitzades.
es más fácil que, por ejemplo, el que cobreix esports del diario, está especializado, puede ir a los entrenamientos de hockey, si puede estar todo el entrenamiento allá, puede estar hablando con un entrenador, doncs que la font de confianza sigue el periodista de paper. El de televisió, el que li ha fet unes dècades abans de començar el partit, ha agafat imatges del jugador que torna a entrenar després de X mesos lesionat, ha d'anar corrents a la redacció a muntar la peça. Quin és més bo? Quin és, segurament, els que ara estan treballant amb ràdios i televisions de proximitat podrien fer perfectament la feina d'un periodista de premsa. Al revés, no. Som l'exemple i el nivell que s'està aconseguint amb les televisions de proximitat, poso l'exemple de les televisions perquè ho he tocat més, de la capacitat de treballar d'aquesta gent, de que anar a qualsevol acte, jo m'he trobat que dius, home, jo ara vaig als actes i vaig a parlar al diari, vaig amb més tranquil·litat, agafo més apunts, aquesta gent, quan jo arribo a la redacció, quan hi he parlat amb les fonts, em diuen, pots mirar el text perquè tu ets l'especialista en aquest tema, i dir, ostres, jo en aquest espai no et sé millorar perquè has sabut captar l'essència d'aquesta notícia, arribar a aquest nivell, ostres, et desarma. I la clau és aquesta, qualsevol periodista que està en una televisió local, fer la feina d'un periodista d'un mitjà escrit, t'ho farà al moment, al revés, no? Els coneixements tècnics, els coneixements, això, el ritme de treballar, la capacitat que arriben a adquirir els NGs, el problema és l'equivalència del prestigi que tenen uns que tenen els altres no és equivalent, ni tampoc o com estan pagats uns i com estan pagats els altres, lamentablement. Dani, gràcies per la pregunta. Víctor, com que no ens n'arriben, val, esperem doncs a la sessió, ja portem fet la nostra hora de formació en aquesta sessió del periodisme local als mitjans locals. Moltes gràcies. Posant molt l'accent en el periodisme polític. Moltes gràcies a tu, Víctor. Recordar-li a tots els companys, demà enviarem la convocatòria de la sessió de formació del dimarts vinent. Demà ja us avisem que dimarts vinent, com que una que vam fer de com fer una bona narració esportiva no se'ns va registrar, la repetirem dimarts vinent, així tindrem el vídeo a disposició de tots aquells companys que no poden de 3 a 4 els dimarts assistir a les sessions de formació, i aquells que voleu tornar, sabíeu que va ser una de les sessions on hi havia més exemples pràctics, més preguntes i que podíem anar comentant. Gràcies a tothom, bona tarda. Bona tarda.